La Fundació ja fa 7 anys que reconeix aquests projectes a través dels guardons de l'esport i ho fa des d'una iniciativa de donar visualització a tots aquells projectes que transmeten i treballen valors, iniciatives més enllà de l'esport competitiu. L'Institut Nacional d'Educació Física de Catalunya el considerem la Universitat de l'Esport i, per tant, acollir l'acte de guardons és per nosaltres símbol d'una de les nostres funcions, que és transferir coneixement i, per tant, els valors d'aquests projectes. Doncs bé, jo crec que la secció d'esport adaptat té una vessant molt innovadora i és que no es queda en la pròpia secció, sinó que intenta també anar més enllà, anar en fora. La Fundació fa que aquests projectes es puguin visualitzar, que la gent els pugui conèixer i el que és més important, que es puguin replicar models iguals o similars, adaptats al territori i adaptats a les diferents realitats, aprofitant aquestes idees que neixen d'alguns projectes que ja s'estan executant. Rebre un reconeixement d'aquestes característiques sempre és una empenta, no? T'ajuda d'alguna manera a seguir creient en el que estàs fent i, de fet, nosaltres ja estem treballant amb la continuïtat del projecte. Per tant, al final, creiem que avui donem aquesta primera visualització, però que al final la Fundació el que farà és acompanyar amb aquests projectes al llarg del proper any perquè aquesta visualització sigui molt més gran i cada vegada hi hagi més gent que sigui conscient de que s'està treballant l'esport i s'està utilitzant l'esport per una eina de treball de millora de la societat.